Hola a tothom. Continuarem en la formació amb un nou tipus de recurs que s'anomena consulta. Per aconseguir-ho, activarem l'edició, com sempre, i afegirem una activitat o recurs. La consulta ho podrem localitzar en la secció de col·laboració. Seleccionem consulta, afegim i, com sempre, un títol o la mateixa pregunta aquí. Jo posaria com va el curs. Per exemple, podríem afegir una descripció o tot el que nosaltres volguéssim i a partir d'aquí podríem seleccionar el mode de visualització de les opcions, en horitzontal, en vertical, com nosaltres vulguem. Posem en vertical. I aquí podem seleccionar si permetem a l'alumnat canviar de resposta, si permetem a l'alumnat seleccionar més d'una resposta i limitar el nombre de les respostes permeses. En aquest cas, posem que sí, d'acord? I sí, podem mostrar els espais disponibles. Ho torno a recordar, l'interrogant sempre ens mostrarà què fan aquestes opcions. Llavors, aquí posarem que va molt bé. Per exemple, aquí podria anar millor. No sé com va, per exemple. D'acord? Podem limitar el nombre de respostes, perquè hem posat limitar les respostes. Fixeu-vos que aquí apareix quanta gent pot optar per aquesta opció. Si no ho volem, posem que no i llavors tindrem tot això. Llavors aquí apareix la disponibilitat, és a dir, des de quan es permeten les respostes fins a quan, no? És a dir, podem habilitar que per sempre, que sempre estigui disponible, és a dir, des de l'hora d'avui, o que s'obri tal dia, a tal hora, i que es tanqui tal dia, a tal hora. Això és ja a selecció nostra. Tenim aquest selector d'aquí, o si voleu, tenim aquest selector per escollir sobretot la data. Una vegada això, tenim com es veuran els resultats, d'acord? Com es publicaran. Aquí podem seleccionar mostra els resultats als estudiants després de que contestin, mostra els resultats només quan s'acabi la consulta o podem posar que sempre es mostrin els resultats dels estudiants. Anem a posar això. En la confidencialitat podem posar que siguin anònimes o que siguin amb els noms dels estudiants. En aquest cas, posarem els noms d'estudiants. Ja sé que no estem complint la Llei Orgànica de Protecció de Dades, però és perquè veure el seu funcionament. D'acord? Aquí podem veure com podem veure el que s'ha fet, podem seleccionar sí o no, si volem que es mostri més informació, i a partir d'aquí ja tindríem la consulta feta. Desem i aquí tindríem, no? Com va el curs, accedim i directament tenim aquestes 3 respostes per tal de que nosaltres puguem contestar. Vale? Això seria el que veuria el professor. Anem a simular l'accés d'un alumne, sortiré del sistema i accediré com un alumne. D'acord? És a dir, alumne 1, alumne 1. Això ho tindreu disponible a vosaltres sempre perquè pugueu fer tots els canvis que vulgueu. Una vegada estiguem aquí, podem anar al dashboard o el que seria l'inici, accedim al curs exemple, fixeu-vos que es desplega tot, estic com a alumne 1, veieu? Que estic aquí, podem accedir al seu perfil per assegurar-nos, veieu? I ja podem accedir a aquesta resposta. Aquí tenim la pregunta com va el curs. Si volguéssim posar alguna descripció, ho tindríem, però ja puc contestar. Jo posaré que, vinga, seré crític i posaré que podria anar millor. Deixa la meva resposta i a continuació, com hem posat que es vegi que han contestat tots els alumnes, ho veiem aquí, el quadre resum. D'acord? És a dir, l'alumne 1 ha contestat podria anar millor i així successivament. Com hem posat que només pot contestar una vegada i que no pot canviar de respostes, doncs això seria el resultat. Tornem al nostre rol, és a dir, tornem a
En aquest cas, jo com a administrador de la plataforma, curs exemple, d'acord? Accedim aquí i fixeu-vos que jo puc veure el resultat. Que jo vull que l'alumne torni a contestar, puc venir aquí i puc eliminar o fins i tot puc canviar les respostes com jo ho vulgui. D'acord? És tan senzill com això. Anem a la configuració, perquè veieu que puc canviar a horitzontal, puc canviar el que jo vulgui sempre que vulgui. Les consultes van molt bé per fer preguntes a tota la classe, per saber com va el desenvolupament de la docència, i és una eina, com heu pogut veure, molt versàtil i molt ràpid de configurar per saber l'opinió d'un conjunt d'alumnes o tot el conjunt del grup classe. Això és tot. Fins la propera.